Now, when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket, keep a lot of folks alive. Now I'm a man, May 21. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. Las Vegas, tu. Què? Com em queda? Gira't, deixa'm veure el cul. Perfecte, n'he fet a mida. És com si estigués veient el meu pare. Hosti, segur que era un home molt atractiu. Ho havia de ser per engendrar una filla tan guapa. Ah? M'encanta aquest poder nou. Sempre he volgut ser mag. Seré el gran Nathanu. El gran Nathananu. No pot ser un nom més bo? Sí. El gran Nanonu. No, a la merda. Tant li fots si saps fer això. Tachan! No? T'havia de sortir pel cony. Hosti, tu, era un xip de $1.000. No notes res? No noto res des de després de parir. Doncs res, ja compraré un alot i ho mirarem més tard, Ei, què passa, petit? Hòstia, tu. Escolta, aquest nen caga més que jo. Parla una mica més bé. No vull que les primeres paraules que diguis siguin hòstia o cony. Perdó. Escolta, ara me n'he d'anar a treballar. El papa guanyarà pasta. Sí, molta pasta. Sí. Las Vegas, prepara't. I must admit, I can't explain any of these thoughts racing through my brain. It's true. Baby, I'm calling for you. Això està entre el 7 i l'11. Algú de vostès té un 7 o un 11? Qui vol jugar? Hola, senyor. Va, doncs juguem a daus. El senyor vol jugar. Som pel senyor. Senyor, vol tirar els daus? D'acord, ja els tiro. El número de la sort és el 7. 7. Ha guanyat. L'enhorabona, senyor. Pasta. Vinga, sí! Ha tornat a guanyar. Guanya. Bufa? Gràcies. Què és l'escalfament? M'ho jugo tot, va! M'ho jugo tot. Senyor, aquesta aposta supera el límit de la casa. Acceptem l'aposta. Molt bé, vinga. Teniu? Cap aquí. Va, pasta. Gràcies i bona nit. M'ha d'acompanyar, senyor. Miri, li agraeixo la proposta perquè és un home molt guapo, però aniré tirant amb els diners que he guanyat. No ha guanyat res de res. 7 i 4. Fins i tot jo sé que fan 11. No hi ha el 7. Els daus. N'està molt segur, oi? La policia ve cap aquí.
les fitxes. Faci el favor de no tocar res. Apartin-se de la taula. Fora, no toquin res. When I was living in sin. Sort del mig! Now that's all behind. Since I found that peace within. Un moment! Aquesta la pagaràs. Peri. Han vist mai un home cagant un conill per l'anus? Ja veig que no. Preparin-se per una cosa fastigosa. Vinga, endavant. Oh! Respira, que ja surt! Que sí que ja ve! Hòstia! Ja surt el menudet! Gairebé! Verge santíssima. Els hi asseguro que cap animal ha pres mal fent aquest truc. Però una doseta li aniria molt bé. Per vostè, au. Ja està, vinga, va. Vinga, obre't! Ja està, perfecte. Ei, tu sabies que no hi ha el número 7 als daus? Jo és que això de les mates... A mi ningú m'explica res. Com volen que ho sàpiga jo? És absurd, Sí, sents? però mira què he trobat. Ah, Ha sortit quan feia pipí. genial. Queda't tu. Obre la porta! Hòstia, em val més que tu tornis a ficar dins per guardar-ho. Qui és? Són els del servei d'habitacions. Diuen que volen batejar el nen. Avui no, gràcies! Déu és mort! Què dius, Nathan? Ei, hauràs de cuidar la meva vida. El papa potser serà fora una temporada. Quin mal que em fot el cul. Vinga, va, sisplau. Digui. Barry! Oh, sóc el Nathan. Escolta'm bé, només puc fer una trucada i tinc un problema molt greu. No, tio, aquí no hi ha cap barri, t'equivoques. Qui ets tu? Jo sóc el nou. Escolta. Hòstia, no. Eo! Oh, no! Que m'he equivocat! Haig de fer una altra trucada! Salva'm, Barry! Tio, sóc massa guapo per quedar-me aquí. Ei, m'ha caigut una sabata! Come on, skinny love, just let's see it. To pour a little soul we will never eat. My. Staring at the same across the